¿Te has enterado que el sábado 31 de mayo el Ayuntamiento y San Andreu Televisión para la fiesta de primavera organizan la gigafoto más grande que se haya hecho en San Andreu de la Barca? ¿Ah, sí? Y quieren que todos seamos protagonistas. ¿Pero cómo funciona? Pues muy fácil. Tú el 31 de mayo vas al stand que habrá preparado allí en la explanada, te haces la foto y luego la colgarán y podrás navegar por todas las fotos que han colgado. Me encanta la idea. Voy a ponerlo en el grupo para que todo el mundo se entere. Si tú quieres ser el protagonista de la gigafoto más grande de San Andreu, ven al stand de San Andreu Televisión en la explanada del Mercado Semanal el 31 de mayo de 12 a 6 de la tarde. Tú serás el protagonista. Pásalo. Carme Forcadell s'ha reafirmat avui a Sant Andreu de la Barca en que l'actual govern d'Artur Mas no pot aguantar fins al 2016 si no hi ha un referèndum. Estic completament convençuda que el govern no aguantarà ni pot aguantar el 2016 perquè amb aquesta situació que vivim d'incertesa, d'incertitud, no es pot continuar mantenint. És a dir, nosaltres estem pel referèndum. Ha estat en el marc de la xerrada al Teatre Núria Espert, on Carme Forcadell, presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana, i Martí Anglada, periodista, s'han dirigit als assistents. Acte organitzat per l'Assemblea Nacional Catalana de Sant Andreu, que ha omplert unes tres quartes parts de l'aforament del teatre. Carme Forcadell en el seu Parlament ha llançat missatges clars. El primer, parlar amb tothom i intentar convèncer els indecisos. Hem de fer que participin amb nosaltres en aquest projecte de futur, que aprofitin aquesta oportunitat històrica que tenim, que comparteixin amb nosaltres aquesta il·lusió i aquesta esperança. No caure en provocacions. Perquè l'estratègia de l'estat espanyol és fer-nos caure en provocació, provocar-nos contínuament, insultar-nos, menystenir-nos, desqualificar-nos, atacar-nos, amenaçar-nos, fer-nos por. Tranquils, tranquils. No passa res. Ara és el moment. Hem de parlar absolutament amb tothom, no ens ha de fer mania. Ara és el moment que tants anys hem esperat, és ara. Ara ho hem de fer tot. Martí Anglada, periodista, ha centrat el seu Parlament en la mirada europea sobre Catalunya i ha destacat, per sobre de tot, que... Si un es molesta a llegir els tractats europeus, no hi ha ni un sol article, jo els hi convido a fer-ho, això, són quatre dies llegint articles, i hauran acabat amb els tractats europeus. Però ja els puc assegurar que no hi ha ni un article que prevegi que algú que ja és membre de la Unió Europea es faci independent. No està previst. I a l'arribar a les preguntes del públic sobre un hipotètic cas d'acord econòmic amb l'estat espanyol, això és el que Carme Forcadell ha contestat. Un tracte bo és la independència. I si Catalunya esdevé un nou país, l'estat espanyol està lligat de peus i mans per enviar l'exèrcit. Que l'exèrcit espanyol ha perdut sobirania, perquè estem a la OTAN i de la mateixa manera que estem al mercat comú i han perdut sobirania econòmica, que ara no poden decidir moltes coses que voldrien, doncs amb el tema de l'exèrcit passa exactament igual. Ja no decideixen els generals espanyols. A excepció d'una sola opció. Hem de ser realistes, ens poden enviar la legió i la cabra, això sí.